Jerusalem. Any 70 de l'era cristiana. 3.830 d'ençà la creació del món, segons els savis d'Israel. Feia dècades que els israelites abraçaven les ribes del Mediterrani. L'exèrcit de Roma havia penetrat triomfant al temple de Salomó, a Jerusalem. N'arrencà la menorà, amb les 7 branques d'or que simbolitzaven la llum d'Israel, i profanà l'arca sagrada que contenia la llei de Moisès. La ciutat, a mercè de les legions de Titus, fill de l'emperador Vespasià, fou saquejada i destruïda. Els tresors del temple, arrabassats i duts a la metròpoli com a botí de guerra. Els habitants, esclavitzats, morts o bandejats, obligats a abandonar la terra que havia estat seva en els darrers 500 anys. A les onades d'exiliats forçosos se sumaren les d'immigrants cap a Roma i al nord d'Àfrica, d'on sorgí la important comunitat jueva d'Alexandria. Des d'allà i cap a l'extrem més occidental, és a dir, cap a la península ibèrica, les migracions van tenir lloc sobretot a partir dels segles I i II. Aviat hi hagué poblacions jueves arreu de les províncies romanes. Les cròniques asseguren que en aquell temps un de cada 10 habitants de l'imperi professava el judaïsme. Lluny d'aquell mític Israel de la Bíblia, a l'altra banda del mar, es anava construint un Israel a l'exili. La primera presència jueva a les terres que després serien Catalunya està ben documentada. A Tarragona en dona testimoni una làpida del segle IV amb una inscripció en hebreu. A Tortosa, un epitafi amb un text hebraic del segle V. A Menorca, un sermó del bisbe Sever del 418 cridava la necessària conversió dels jueus i les jueves que vivien en aquelles terres recentment cristianitzades. Aquells eren temps difícils. No només l'Església, sinó també els reis visigots practicaren una política molt desfavorable i de marginació contra les famílies jueves, moltes de les quals hagueren de marxar de les ciutats i viure en la seva perifèria. Aquesta situació afavorí l'establiment l'any 898 de 25 famílies jueves a la ciutat de Girona. Procedien de Judaiques, un petit nucli rural del comtat de Besalú. Aquells primers grups van prosperar fins a formar una comunitat més estable, que a partir del segle XI es va situar a banda i banda de l'actual carrer de la Força. Al seu voltant es conformà el Call, o barri jueu de Girona, un dels més ben conservats del món. Els seus carrers estrets i costeruts semblen guardar la memòria agredolça del passat i conviden a una passejada gairebé màgica a través dels seus porxos i escalinates. La comunitat jueva, com les d'altres indrets de Catalunya, s'organitzava en una estructura que rebia el nom d'Aljama. Al segle XIII, l'Aljama de Girona es convertí en una de les més florents del Mediterrani. El personatge més famós, el més important, el més transcendental, fou rabí Mosè ben Nachman, que tenia el nom secular de Bonastruc Saporta i que era conegut arreu del Mediterrani jueu com a Ramban i com a Nachmànides pel món cristià. Els seus treballs sobre la càbala inspiraren el rabí Moisès de León, que escrigué el llibre del Zohar, una de les obres hebraiques més importants de tots els temps. L'any 1263, cridat a Barcelona pel rei Jaume I, Nachmànides defensà el judaïsme en la famosa disputa contra el convers Pau Cristià, davant la presència de Ramon de Penyafort i del propi monarca. Després d'aquella controvèrsia, el filòsof va abandonar Girona per establir-se a la terra d'Israel, passar els seus últims dies entre Jerusalem i Sant Joan d'Acre. El llegat de Nachmànides situà Girona en el mapa intel·lectual i teològic del món hebreu. No obstant aquella llum de saviesa, els esdeveniments del segle XIV
eclipsaren el passat esplendorós de la comunitat jueva de Girona, igual com passà amb moltes altres comunitats de l'Europa occidental. A mitjans del segle XIV, l'Aljama de Girona hagué de fer front a molts problemes, tant interns com externs. Les constants demandes de la corona, les lluites pel poder, l'aparició de nous prestamistes i la gran pesta de 1348 delmaren la fortalesa de la comunitat. Però el pitjor estava per venir. El 10 d'agost de 1391 arribaren a Girona les onades de violència procedents del sud de la península Ibèrica. Els avalots van causar gairebé 40 morts. Molts prohoms cristians intentaren protegir membres de l'elit jueva, però finalment calgué refugiar la comunitat, atemorida, dins els murs impenetrables de la Torre Gironella. Estigueren allí durant setmanes, fins que els oficials reials, amb una dura repressió, aconseguiren restablir l'ordre ciutadà. 2 segles enrere, com si hagués previst el futur, el poeta Zeraya ben Isaac Halevi, anomenat el Gironí, escrivia: Per què gemegues, ànima, i llangueixes? Què són tants plors i tantes llàgrimes galtes avall? Per què et planys com dona que infanta i t'arrenques els cabells com el voltor? Et dols perquè t'esclaien i t'amarguen amb burles i saixetes de foc. Posa la teva esperança en el Déu vivent. No temis l'home moridor, ni et dolguis per les espases lluents que t'assetgen. A partir dels avalots de 1391, l'Aljama de Girona va començar una lenta agonia i va entrar en un procés de decadència fins que desaparegué del tot. L'abril de 1492, mesos després de la conquesta de Granada i també pocs dies després de la signatura de les capitulacions de Santa Fe que permetrien l'expedició cap a Amèrica de Cristòfor Colom, els reis catòlics decretaren l'expulsió o la conversió forçosa de tots els jueus habitants a les corones d'Aragó i Castella. El centre on Estruc s'aporta ocupa l'indret que al segle XV contenia la sinagoga, l'Amigvé i altres espais propis de la comunitat jueva de la ciutat. L'edifici va romandre com a propietat privada fins la dècada dels 80 del segle XX, moment en què fou adquirit pel municipi i rehabilitat per a convertir-lo en el símbol del llegat jueu de Girona. El museu i el seu entorn arquitectònic i arqueològic perviu el sobrenom de Ciutat Mare d'Israel, que Girona es guanyà durant l'edat mitjana. Ara us convidem a descobrir per què.